Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Avui us necessito ben atents, ben concentrats, amb els ulls oberts, perquè us vinc a fer pensar, us vinc a fregir les neurones. I és que avui, aquí, explicarem 4 paradoxes matemàtiques que potser no sabies. Som-hi amb el vídeo. Abans de començar a explicar les paradoxes, hem de deixar clar què és una paradoxa matemàtica. I és que entendrem com a paradoxa matemàtica aquell problema o aquell enunciat que té una resposta contralògica. És a dir, que si tu et fan la pregunta, la teva lògica et dirà és A, però després resulta que aplicant les matemàtiques la resposta és B. I en aquest vídeo us venim a explicar la resposta correcta. La paradoxa del quadrat perdut és aquesta paradoxa que hem vist ara en aquest vídeo anterior, que moltes vegades s'utilitza com a il·lusió òptica, perquè, com podeu veure, té una gran part d'il·lusió òptica. El que passa és que no ho és. La paradoxa del quadrat perdut consisteix en aquest triangle que està partit en diverses peces que, reestructurant aquestes peces, aconseguim generar el mateix triangle, però en aquest cas ens sobra un quadradet. Tenim un espai buit. Què ha passat? Com és possible? On ha anat el quadrat? Doncs la resposta a aquesta paradoxa és molt senzilla i s'utilitza com a il·lusió òptica perquè el truc està a la teva vista. La clau d'aquesta paradoxa és que no estem partint d'un triangle rectangle perfecte, sinó que estem partint d'una figura que té 4 costats. El que passa és que les dues pendents dels dos triangles petits no són iguals, sinó que una és més gran que l'altra. D'aquesta manera, obtenim que aquesta primera imatge sembli un triangle sense que no ho sigui. I aquí rau el truc d'aquesta paradoxa. Aquesta diferència de pendents es pot observar de manera molt fàcil si posem els dos triangles petits una sobre de l'altre. Podem observar com ja no tenen la mateixa pendent, sinó que un té més pendent que l'altre. Aquest fet, com hem dit, és el que fa que quan reestructurem les nostres peces del triangle, obtinguem aquest triangle diferent on hi falta un quadrat. Una altra manera de veure molt clar aquesta diferència de pendents és calculant l'angle de la tangent. És a dir, si fem les operacions per calcular l'angle d'aquest triangle, podem veure com els dos angles dels dos triangles petits són diferents. D'aquesta manera podem demostrar ja que la nostra figura de partida no és un triangle i, per tant, ja estem partint d'una falsa hipòtesi de que tenim un triangle. Però què passa? Aquí el truc, tot i saber que no tenim un triangle, és que al segon triangle li falta un quadrat, li falta un espai. I la pregunta és d'on ve aquest quadrat? No, perquè al final, on ha anat? Ha d'haver anat en algun lloc. I el que passa és que el triangle final, o el triangle final, és una mica més gran que el triangle inicial. Concretament, és una unitat més gran que el triangle inicial. Per fer-ho senzill i lògic, si ajuntem dos triangles rectangles un a l'altre, aquests formen un rectangle perfecte. Però què passa si ajuntem els triangles inicials o els triangles finals per tal de fer un rectangle perfecte? I és que la resposta és que no formen un triangle perfecte. Per exemple, si juntem les nostres estructures inicials per tal de fer un rectangle, podem veure com les seves hipotenuses o les seves diagonals no coincideixen i queda una petita àrea buida al mig. Aquesta petita àrea és aquella que es desplaçarà a la part inferior per tal de ser equivalent a un quadrat en el triangle o en el triangle reestructurat. Es pot observar que aquesta zona que falta correspon a un quadrat si ajuntem el triangle pre amb el triangle post i podem veure que les seves hipotenuses encaixen a la perfecció i, evidentment, hi ha aquesta àrea unitària que ens sobra. D'aquesta manera, aquesta paradoxa matemàtica o aquesta pseudo-il·lusió òptica queda desmuntada. La resposta és que no és un triangle. Una variant d'aquesta paradoxa potser també us sona d'haver-la vist per les xarxes socials, que és la paradoxa de la xocolata infinita. Aquesta paradoxa ens diu que si tenim un tall de xocolata i li fem 4 talls, un diagonal, l'altre recte i l'altre aquí petit, podem reestructurar les seves peces de manera que tenim una tauleta sobrant, una tauleta petita, un quadradet petit en sobre. Si repetíssim aquest procés, ens tornaria a sobrar un altre quadrat. I si repetíssim aquest procés, un altre quadrat. I així successivament, obtenint al final xocolata infinita. El somni de molts de nosaltres. Però aquí també hi ha truc! I és que el truc és molt similar a aquesta paradoxa del quadrat perdut que hem explicat. Al final, si comparem la tauleta del final amb la tauleta del principi, podem veure com la nostra tauleta és un quart de fila més petita que l'original, ja que simplement
El que hem fet és retallar un quart de quadradet de cada fila per tal de fer un quadrat unitari petit. D'aquesta manera no obtenim una xocolata infinita, sinó que, per exemple, al cap de fer 4 vegades aquesta mateixa iteració, obtindríem una tauleta de xocolata, un quadradet o una fila de quadradets més petita. Res de xocolata infinita. Això a la física no li agrada. Va, i ara ja hem escalfat una mica, no? Anem per coses una mica més complicades. L'aniversari és sempre un dia molt especial per tu i per als teus pares, ja que celebres que fa anys que vas néixer. Però, de fet, si tu penses bé, hi ha moltes persones que feu anys el mateix dia que tu, per tant, no és un dia tan especial al cap i a la fi. I de fet, no és molt estrany trobar alguna persona o conèixer alguna persona que ha fet anys el mateix dia que tu, o conèixer dues persones que no siguin bessones que hagin fet anys el mateix dia. I és que aquest és l'enunciat que proposa aquesta paradoxa de l'aniversari. La paradoxa de l'aniversari ens pregunta que quanta gent és necessària ajuntar en una mateixa habitació per tal de que almenys dues persones facin anys el mateix dia. Que no el mateix dia que tu ni que jo, sinó dues persones aleatòries facin anys el mateix dia. I és que aquí la primera resposta que ens pot venir al cap és 366 en un any normal. Si l'any té 365 dies, si fiques 366 persones a dintre una habitació, doncs seguríssim que hi ha dues persones que fan anys el mateix dia. Seria molt complicat que això no passés. Només podria passar en un any on hi hagi el 29 de febrer i llavors necessitem 367 persones. Però escolta, no ens anirem a posar ara tiquismiquis. Parlem d'anys normals. Llavors, recapitulem. En un any de 365 dies, quantes persones diferents has de posar en una mateixa habitació per tal de poder assegurar quasi amb total exactitud que dues persones faran anys el mateix dia? I és que la resposta és 57. Sí, sí, 57. Si ajuntes 57 persones a dintre una mateixa habitació, tindràs més d'un 99% de probabilitats de dir amb exactitud que hi ha dues persones que han nascut el mateix dia. Com pot ser que 57? Són molt poques. De fet, no són tantes. Ja només heu de pensar, per exemple, a la vostra classe de la universitat o del col·legi, que és molt possible que hi hagués dues persones que fessin anys el mateix dia. Perquè estem buscant persones que facin anys el mateix dia entre elles, no el mateix dia que tu ni que jo. Anem a veure l'explicació matemàtica d'aquesta paradoxa. La probabilitat que una persona faci anys un dia aleatori d'un any normal és de 365 entre 365, perquè tots tenim un dia de naixement, tots tenim una data d'aniversari. Llavors, aquesta persona, cap a dintre l'habitació. Quan hi posem la segona persona, la probabilitat que aquesta persona no faci els anys el mateix dia que la persona que hi ha allà dintre és de 364 sobre 365, perquè un dia ja està ocupat per la persona que està dintre, per tant, tindrà tots els 364 dies restants per fer l'aniversari, perquè busquem persones que no coincideixin. Si posem una tercera persona, les probabilitats de que no coincideixi el seu aniversari amb les dues persones que hi ha allà dintre és de 363 sobre 365. Si posem una quarta, 362 sobre 365, i anar fent consecutivament. D'aquesta manera, estem calculant la probabilitat de que cap de les persones de dintre una sala facin anys el mateix dia. Aquesta operació, escrit d'una manera matemàtica, és aquesta que veieu a la sala. Aquí obro parèntesis per si hi ha gent que no està molt formada en les matemàtiques. Aquesta exclamació no és que diguis el número cridant així, sinó que el 3 exclamació vol dir 1 per 2 per 3, el 4 exclamació vol dir 1 per 2 per 3 per 4, i així anar fent successivament. Però amb aquesta fórmula el que estem calculant és que cap de les persones que estan a dintre la sala faci anys el mateix dia, i nosaltres volem la probabilitat de que almenys dues persones, o com a mínim dues persones, facin anys el mateix dia. L'únic que hem de fer és fer la inversa d'aquesta equació. Si d'aquesta equació en denominem P, la nostra probabilitat, que en podem dir Q, serà 1 menys P. Aquí l'únic que heu de fer és substituir el número n per al nombre de persones que voleu a dintre una mateixa sala, i si poseu el nombre de 57, podeu veure com la probabilitat serà de quasi el 100%. Interessant és que en classes, per exemple, de 23 persones, que són les classes que poden trobar a primària o a secundària, més o menys, hi ha un 50% de probabilitats que dues persones facin anys el mateix dia. I per això és tan comú que en una mateixa classe hi hagi dues persones que celebrin l'aniversari junts. No ho haguéssiu dit mai que eren tan poques, no? Som la tercera.
Imagineu que esteu en un programa de televisió. En aquest concurs, o en aquesta paradoxa, se't proposa que com a concursant arribes a la prova final. En aquesta prova has de triar entre tres portes. A dos d'elles hi ha un cagarro, i a l'altra hi ha el pot més gros de diners que et puguis imaginar a la teva vida. Tu, d'aquestes tres portes, n'has d'escollir una. Un cop escollida aquesta porta, el presentador t'obre una altra porta on resulta que t'ensenya que hi ha una tiferada. Llavors et pregunta, vols canviar de porta? Què hem de fer? Què diu aquí? Les matemàtiques. Moltes vegades la nostra lògica el que ens diu és que la primera impressió és la bona, que és aquella que hem de seguir. Aquí se holdea, y se holdea con cojones. Però aquí, el que ens diuen les matemàtiques, el que hem de fer per maximitzar les nostres opcions de guanyar el premi gros és canviar de porta. I per què? Doncs anem-ho a veure amb exemples molt fàcils. Imagina't que al principi triem una porta on hi ha una caca. Nosaltres no ho sabem, però el presentador sí. El presentador, com t'he indicat des de la direcció del programa, t'obre l'altra porta on hi ha la caca. D'aquesta manera, si tu et quedes amb la teva porta, si tu holdeixes la teva porta, t'emportaràs el cagarro més gros que puguis trobar. Però, si canvies, t'enduràs el premi gros. El truc d'aquesta paradoxa és que aquesta situació pot passar dos vegades, ja que al principi tu tens dos terços de probabilitats de triar una porta on hi ha una caca. En canvi, només tens un terç de probabilitats d'encertar on hi ha el pot gros. Per altra banda, si tu al principi tries el pot gros i el presentador t'obre una porta on hi hagi un cagarro, si tu et quedes, t'emportaràs el premi. Però, si canvies, t'emportaràs l'altre cagarro. El que passa és que, com bé hem explicat abans, les probabilitats d'encertar la porta amb el premi gros a la primera intuïció és només d'un terç contra dos terços de triar una porta equivocada. D'aquesta manera, fa que, si fem el resum, veiem que l'opció de canviar sempre ens assegura més probabilitats d'emportar-nos el premi gros en comptes de si ens quedem amb la porta que havíem triat al principi. Aquesta paradoxa és molt fàcil d'entendre un cop la veus visual. Però, si en voleu saber més, us deixo aquí dalt un article que van fer els companys de Ciència Oberta que podreu entendre i podreu seguir aprofundint una mica més sobre aquesta paradoxa de Monty Hall. Què? Encara us funciona el cervell? Teniu les neurones fregides? Anem a encarar l'última paradoxa, la paradoxa de les patates. Aquesta paradoxa ens proposa l'enunciat de que tenim 100 quilos de patates, les quals tenen un 99% d'aigua. Si deshidratem aquestes patates fins que continguin el 98% d'aigua, quant pesen ara les patates? La nostra principal lògica ens diu que si abans eren 100 i tenien 99% d'aigua, ara que tenen 98, doncs pesaran 99. No? Doncs la resposta és que no. L'explicació és bastant senzilla, tot i que bastant contralògica. Quan tenim 100 kg de patates, el que passa és que tenim 99% en pes d'aigua i un 1% en pes de patata. D'aquesta manera, tenim un ratio del que es diu 1 sobre 99. Quan deshidratem aquestes patates fins al 98% d'aigua, el que passa és que tenim 98% d'aigua, però ara el pes de patates correspon al 2% del seu pes total. Aquest 2 sobre 98, aquesta relació 2 sobre 98 es pot simplificar a 1 sobre 49, si dividim tot entre 2. D'aquesta manera, la suma final de les patates serà de 50 quilos i no de 99, com ens deia la nostra lògica. I si tens les neurones encara una mica activades, et deixo aquí una demostració més matemàtica. El pes de l'aigua en patates fresques és de 0,99%. Perquè tenim el 99%. Si X és el pes de l'aigua perduda quan les patates es deshidraten, llavors 0,98% menys X és el pes d'aigua de les patates deshidratades. Així, 0,99% menys 0,98% menys X és igual a X, el pes final. Si simplifiquem i si realitzem aquestes operacions, acabem trobant que 1 més 0,98X és igual a X. Aïllant la X, el que trobem és que X és igual a 50, el pes final d'aquestes patates deshidratades al 98% d'aigua. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, espero que hàgiu pensat una mica i hàgiu intentat entendre totes les paradoxes per contralògiques que puguin semblar. Ens veiem al proper vídeo i adeu!